fer ara una meditació d'atenció plena asseguts en una cadira. Per a fer-ho, el primer que farem és posar les plantes dels peus sobre el terra, els genolls més baixos que la pelvis inclinada endavant, de manera que les lumbars s'arquegen cap a l'interior. A partir d'aquí l'esquena puja recta, obrim i relaxem les espatlles, deixant-les caure lleugerament cap endarrere. No ens recolzem sobre el raspaller i deixem caure els braços al costat del cos, amb les mans sobre les cuixes. Estirem la nuca entrant la barbeta i posem la punta de la llengua contra el paladar, prop de les dents. La boca està tancada i la cara relaxada, ja que respirem només pel nas. I els ulls estan entreoberts, amb la mirada fent uns 45 graus al davant. Inspirem i expirem tranquil·lament, sense forçar la respiració, sense retenir-la. Cada vegada que expirem, sentim les plantes dels peus sobre el terra i com l'os de la pelvis es clava en el seient, a la vegada que empenyem el cel amb la coroneta, estirant així la columna vertebral, deixant anar totes les tensions corporals. I seguint l'expiració fins al fons del ventre. Per prendre consciència de la respiració, comencem per ser conscients de que quan inspirem, estem inspirant. I de que quan expirem, estem expirant. Després posem l'atenció en els forats del nas i a l'inspirar sentim l'aire fresc durant la inspiració i a l'expirar sentim com surt l'aire càlid pel nas. Després posem l'atenció en el pit. A l'inspirar sentim com el pit s'expandeix i a l'expirar sentim com el pit es contrau. Després posem l'atenció en el ventre i a l'inspirar sentim com l'abdomen s'infla i a l'expirar sentim com es desinfla.
mentre mantenim l'atenció en el ventre, deixem passar els pensaments. Això vol dir que no ens entretenim en les ruminacions mentals ni en el diàleg intern, però no vol dir que hem de lluitar contra el pensament per posar la ment en blanc. Acceptem tot el que apareix a la nostra ment sense jutjar. Tant si són sensacions com percepcions, emocions, il·lusions o records. Ho acceptem tot per igual. Tant els pensaments bons com els mals pensaments. Les emocions positives com les emocions negatives. Els records agradables o els records desagradables. Ho acollim a la consciència i ho deixem anar immediatament per tornar altre cop al moment present de la consciència del cos i de la respiració. Inspirant i expirant naturalment amb l'atenció posada en el ventre. A poc a poc, totes les pors i inquietuds es calmen. I retrobem una gran pau. Simplement ser.